Setembre és un mes de la volta a la rutina, de replantejar-se metes i buscar noves passions. Per al xicotet municipi de la Vila d'Agullent significa molt més. La primera setmana d'aquest mes se celebren les festes en honor al seu patró, Sant Vicent Ferrer. Bueno, les festes del Milagre commemorem que des de l'any 1600 es va fer el Milagre de Sant Vicent a la Llàntia amb l'oli miraculós, en el que va, podríem dir, salvar de la pesta bubònica, o curar, millor dit, a molta gent del poble. Les tradicionals festes del Miracle de Sant Vicent inunden Agullent per oferir un ventall de costums valencians. Sí, en Agullent tenim la tradició que el dia del Miracle, el dia que commemorem el Miracle de Sant Vicent, una de les manifestacions culturals més grans que té el poble d'Agullent és la dansa, i la fem, com dic, el dia del Miracle, a la plaça Major. És el cas de la dansa, un ball dedicat al sant on els ballaors i ballaores es visten d'hortolans. Amb les vestimentes fetes a mà i les típiques sabates d'espart, els menuts del poble donaven eixida a la dansa infantil. Creant un gran rogle a la plaça Major de la vila, els xiquets i xiquetes han mostrat les seues destreses. Encara que tot apuntava al fet de que el cel prompte s'ompliria de núvols ben carregats d'aigua, el patró del poble ha fet de les seues i a les 8 de la vesprada les ganes d'una bona festa s'han apoderat enfront de l'Ajuntament amb eixos xiquets. Una setmana abans s'ajuntem, fem un poquet de convollet, preparem les parelles que volen ballar, assagem un poquet i montem el que és la dansa d'aquesta vesprà que han fet la infantil, que participen tots els xiquets del poble, i després per la nit ja som la gent més major. A les 11 ha donat lloc la serenata en honor al Crist de la Salut. Els festers del Crist han volgut cuidar dels veïns oferint un xicotet resopó. A ritme de pas doble, els assistents han gaudit d'una bona estona amb amics i veïns abans de reunir-se una altra vegada a la plaça Major, on mitja hora més tard donava a principi la dansa popular. Pues tinguem una sensació un poc agridolça, no? Perquè just quan ha començat a tocar la banda s'ha posat a ploure, però els balladors han dit que tiraven endavant. Hem pogut refugiar els músics baix de la porxa de l'Ajuntament i han ballat de manera ràpidets, però han pogut deixar tots a ballar, i al final jo crec que és un poc el que importa, no? Un poc passeig per aigua, però jo crec que al final estan d'això, per l'agredolça, però han pogut eixir tots, que és el que importa. Sant Vicent Ferrer és el patró des de 1600. Quan va arribar a la vila amb la seua llàntia i el seu oli miraculós, va alliberar el poble de la pesta. Vora 400 anys després, la imatge del Sant Vicent Ferrer és més que volguda pels veïns d'Agullent, que de segur ja estan esperant les festes de l'any que ve.